Bé, doncs escoltàvem un petit fragment d'una producció de Por Causadela. Al vostre web, Germà, dieu que la vostra missió és créixer en el desenvolupament de propostes artístiques de qualitat conjuntament amb els creadors. Cooperar amb músics de manera que el seu esforç creatiu i interpretatiu arribi al seu públic, potenciar el treball que desenvolupeu amb cura, fer viables aquests projectes musicals i permetre que perdurin en el temps. Germà, tot i així, explica'ns una mica més de quina manera ho feu i com ho porteu a terme. És una mica complicat perquè és una frase una miqueta així complexa i diu moltes coses, molt rimbombants, però bàsicament nosaltres entenem que el que fem en aquest aspecte de la gestió del talent o de la gestió d'uns artistes que tenen realment alguna cosa a portar, que són la seva pròpia creació, el que hem de fer és acompanyar-los, no trencar res i ajudar-los a que tirin endavant. És la nostra funció i això es fa amb molt de carinyo, ajudant-los amb les qüestions pràctiques del dia a dia, deixant-los ser independents artísticament, creativament, que tinguin llibertat, ajudar-los a donar-los tot el suport en la producció, en fer difusió de la seva obra, en proposar-los millores, però millores que moltes vegades no són estrictament en la seva pròpia en la pròpia disciplina musical, sinó en coses que poden haver-hi al voltant de la pròpia música. Potser la posta en escena o potser la forma d'explicar l'obra, etc. És a dir que quan hi ha talent, el millor és no intervindre gaire, és deixar-lo córrer. D'això en parlarem ara. Acompanyar-lo, no? Abans de res, però, quin tipus de música promocioneu? Nosaltres, si qualsevol es mira el que estem fent, veurà que hi ha una mena de música que podríem més o menys definir, encara que això de les etiquetes és complicat. El meu fill, que avui fa 10 anys, per cert... Felicitats. Gràcies. Com es diu? Es diu Anuc. Anuc, moltes felicitats. Moltes gràcies, en nom seu. Pues el meu fill diu que fem música avorrida. Ja heu vist que aquí hi havia un fragment d'un artista gallec que es diu Narf, de la formació Narf Trio, que el que estan fent aquí és musicar poesia de Rosalía de Castro amb un format bastant elèctric. Bé, aquesta és una de les moltes propostes, però ja es veu que tenia un to relaxat. Jo crec que anava bé per aquesta hora de la tarda. Sí, ha quedat bastant bé. Però no sempre és en aquest sentit, no? No sempre és en aquest sentit. Ens hem rodejat d'alguns músics més o menys tranquils, però ha sigut una casualitat. Nosaltres portem un projecte fa un any i escaig i ens han agradat propostes que les estem treballant, però en portarem d'altres. El mateix Narf té unes propostes molt elèctriques, molt contundents, i no m'agradaria dir que és aquest estil o aquest altre en preferència. Sinó que agafeu és música, és gent que té talent, és gent que creiem que és interessant. De fet, ara et deies una cosa molt interessant, que ara m'agradaria profunditzar-ho, és que la setmana passada parlàvem de descobrir els propis talents i avui volíem parlar així més del talent musical. Es desconeix amb exactitud en quina mesura el talent musical és d'origen genètic o ambiental. Però jo crec que no hi ha dubte que influeix la passió i la perseverança, no diríem? Reconeixes aquestes actituds en els artistes que promocioneu? Creus que també es tracta d'un talent genètic o com ho veus? A veure, que jo vull creure que hem aconseguit col·laborar amb artistes que són talentosos, realment. No tinc ni idea si és genètic o no. Jo crec que la gran majoria del que podem definir com a talent, si és que realment ho podem definir, és treball. Tenen habilitats, potser algú té una tessitura de veu que l'ajuda, si m'he de posar jo a cantar a aquestes alçades amb aquesta tessitura de veu, probablement no, però potser hi ha algunes qüestions concretes que sí, però jo crec que sobretot és treball, que és tenir molt d'entusiasme, i és sobretot, per mi, el talent és més una capacitat de tenir alguna cosa a dir i tenir alguna cosa a comunicar i tenir l'habilitat de fer-ho amb una expressió artística determinada, en aquest cas musical, no? Això és talent, perquè és com el que vol dir una cosa carinyosa, però és un sapastre, doncs això no és talent, i en canvi hi ha gent que molt senzillament sap dir... O que ho dibuixa. O que ho dibuixa.